Yuri, aprofitant que s'acosta a Tots Sants, que és dissabte, ja ho hem confirmat, dissabte és dia 31, Correcte. Avui parlarem de la mort i per a conèixer això amb tu, casos curiosos, històrics, relacionats amb la mort. Yuri, en primer lloc, parlem de la tomba de Jaume I, que es va trobar allà, que va sorprendre a mig món. M'he portat estos dos amics perquè anem a parlar de la tomba de Jaume I, perquè resulta que al 2001 uns historiadors i arqueòlegs van obrir la tomba. Al 2001, Al 2001 la van obrir en el monestir de Poblet i resulta que es van trobar dos cranis, que l'esquelet de Jaume I tenia dos cranis. I que sapiguem no tenia dos caps, Jaume I. N'hi ha que anar hasta 1276, data en la que falta mort Jaume I en Alzira. El 27 de juliol, concretament. Tenia, sí, m'ha cridat l'atenció la data, perquè el 27 m'agrada. Sí, doncs mira, has fet els deures. El 27 de juliol, mort Jaume I en Alzira, i ell demana ser soterrat al costat de son pare en el monestir de Poblet. I, a més, era amortallat amb l'hàbit de l'ordre del Cister. Agafen les restes mortals de Jaume I i se les emporten a la catedral de València. No se les emporten a Poblet, que és on ell havia demanat ser soterrat. Això sí que sabia, que havia pegat molts bacs, no? Sí, se tira 2 anys allí. Està 2 anys soterrat a la catedral de València fins que en 1278 se l'emporten al monestir de Poblet. I allí se tira els seus 5 segles i mig, allí tranquil·let, descansant. 5 segles i mig, que quan un arriba a la mort, el que ha de fer és descansar, no? I se tira allí 5 segles i mig fins que en 1809, en la plena guerra d'independència, uns soldats napoleònics destrossen les tombes del monestir de Poblet, esparcixen els ossos buscant joies, or, objectes valuosos. Faraons. Exacte, objectes valuosos, però no troben res. El cas és que arriba, tornen a posar els ossos en el seu lloc, arriba 1833... Mira, que amables, no? Es van posar com van poder, no? Vaja, mig, mig. Com van poder. Anaven barallant, era com una carta, una baralla de cartes. Anaven Van barallant... obrir, veien que no hi havia res, remenaven un poc i tot... Correcte, i ho tornaven a deixar en el lloc. Però arriba 1833, Primera Guerra Carlista, i arriben els carlistes i buscant joies, buscant or, buscant objectes valuosos, trenquen les tombes que hi ha en el monestir de Poblet, no solament la de Jaume I, sinó la de Violant d'Hongria i més tombes que hi havia per allí, no troben res. Arriba 1836, la desamortització de Mendizábal, i resulta que el monestir de Poblet queda abandonat pràcticament perquè l'ordre s'extingeix per decret governamental i el monasteri queda totalment desert. Veïns, estrangers, entren dins del monestir, rebenten altra vegada les tombes, és que era un no parar, o sigui, ni els morts es deixaven descansar en pau. I això en tant de... No es feia llullo abans? No pensarien que els podia posseir la mort? No tenien... Jo crec que els podia més la codícia, no? La necessitat o la codícia, no? La codícia de poder aconseguir un botí. El cas és que hi havia per allí una localitat, Esplugues de Francolí, i el retor un dia se'n va allí i el pobre, en un saqueig d'arpillera, va arreplegant totes les restes mortals que havien quedat esparcides per tot el monestir i se les emporta a l'església d'Esplugues de Francolí. En 1844 es crea una comissió en la província de Tarragona per, diguem, posar en valor, que és una expressió que es gasta avui molt sovint, totes aquestes coses que havien quedat un poc desperdigades per la desamortització i agafen totes les restes mortals que havia agafat el retor d'Esplugues de Francolí i se les emporten a la catedral de Tarragona. I aleshores diuen, a Jaume I l'han de soterrar, com Déu mana, en la catedral de Tarragona. Però, clar, ahir hi havia una mescla d'ossos, una mescla de cranis, una mescla de robes, una mescla de coses que diuen, a veure quin... I les proves d'ADN aleshores no es feien, clar. No, ni carbono 14 ni res de res. Tot el que trobaren per allà, vidriets, dimoniets, de tot, cap a dins. Con lo qual, què ocorre? Que se'n van a les cròniques de Bernat d'Esclot. I Bernat d'Esclot havia deixat escrit que Jaume I era un pam més alt que la resta de persones que l'acompanyaven habitualment, con lo qual... Van enjuntar tots els ossos per saber la mida? Exacte, i agafaren un metro ahí i digueren, a veure, ui, este és molt alt. Pues este té que ser. Este serà Jaume. L'esquelet este està vestit en els hàbits del Cister, que és com ell havia demanat... Això sí. Com ell havia demanat ser soterrat. Però hi havia un problema, Carol. Mare meva. Que este esquelet, el que, diguem, complia el requisit de ser més alt i estar vestit en les robes del Cister, no tenia crani. Aleshores, què fan? Se fiquen a buscar entre tot el material que tenen allí... A veure si algú portava corona. I resulta que agaren un crani i, segons les cròniques de Bernat d'Esclot, en un dels cranis
según la crònica de Bernat Desclot, Jaume I va patir una ferida en l'assetge a València i tenia que tindre en el crani un colp, una ferida que va traspassar la carn i li va pegar a l'os. I troben un crani que efectivament pareixia ser en 1844 que... Tot això estaria... Sí, a ojo, a ull, no? Mira, hi ha una cicatriu. Hi ha una cicatriu, doncs este crani ha de ser, total. Que agarren i en 1844 ixe crani, ixe esquelet, és soterrat en la catedral de Tarragona. Arribem a 1940 i el monestir de Poblet és repoblat, és reconstruït i els monjos tornen a viure. I en 1954 se decideix que tots els reis d'Aragó han d'estar descansant en pau, esta vegada sí, en el monestir de Poblet, que és el lloc de soterrament natural. I obrin la cripta de la catedral de Tarragona, on havia estat Jaume I descansant aproximadament un segle, i resulta que l'historiador i l'arqueòleg que estava al càrrec de tot aquest traslado diu no, la ferida d'este crani no correspon en absolut en la ferida que suposadament tenia que tenir Jaume I. I fan una búsqueda en totes aquestes restes que havia agafat el cura del retor d'Esplugues de Francolí i troben altre crani que tenia una cicatriu que sí que coincidia en la crònica de Bernat Desclot. Però, clar, de sobte tenim crani A i crani B. Doncs els dos. I quin posa? Ui, ahí diuen... Que estiga ben acompanyat. No hi ha nassos a llevar el crani que havia acompanyat durant quasi 100 anys a Jaume I. I al final diuen, no, doncs mira, anem a deixar els dos. I és quan en 2001 s'obri la tomba i de sobte els arqueòlegs es van trobar en els dos cranis, que per cert segueixen en la tomba perquè ningú té nassos a dir que uno és sí i l'altre no. Així que, avui en dia, Jaume I descansa en dos cranis. Ara, ràpidament, perquè tu em preguntaves abans, quan dura la secció? No se sap mai. Segons vaig a la cosa, és una loteria, però ràpidament volia que em parlares del cementeri, perquè a la Comunitat Valenciana en tenim un de molt singular. Molt singular. Tenim a la Comunitat Valenciana, en concret a la localitat de Bunyol, l'únic cementeri maçònic de tota Europa. És un cementeri que es va obrir en 1886, va ser obra de l'alcalde de Bunyol, Joaquim Ballester, maçó i que està soterrat al cementeri civil de Bunyol. Avui en dia el civil i el catòlic estan fusionats, però és un cementeri molt curiós perquè en desembre de 1938, en plena Guerra Civil Espanyola, Franco, que li tenia, com tu saps, molta mania als maçons, decreta que tots els cementeris que exhibeixen simbologia maçònica, diguem que s'han d'amagar. Tota aquesta simbologia s'ha de llevar i s'ha de tapar i s'ha de substituir per una simbologia que no ofenga a l'Església Catòlica. Però és molt curiós perquè el cementeri de Bunyol, diguem que encara estava en zona republicana, però quan va arribar, diguem, tota la dominació franquista a tot el territori, en Bunyol no van complir aquest decret. I durant tot el que va durar el franquisme, al cementeri de Bunyol s'exhibien tombes, unes 436 aproximadament, en una simbologia que no solament és maçònica, sinó simbologia cenetista, simbologia política, perquè alguns soterrats que eren militants d'un sindicat demanaven, per exemple, que la làpida constara que eren militants d'aquest sindicat. I si eren afiliats a una lotja, també. I és l'únic cementeri d'esta categoria que tenim, no a Espanya, sinó a tota Europa. I jo recomano la visita, que és una visita molt interessant. A Bunyol. Parlem un dia més profundament dels maçons i que xinxe Franco. Exacte. Que se revuelva en su tumba. Sí, allà on estiga, sí. Escolta, Yuri, fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve, Carol. Preparem una bona secció i llavors si ens deixen encara aprendre més coses, que ens encanta esta secció d'història, cultura general, Ferran.